Hostaleria i Turisme del Berguedà felicita a Berga Comercial per l'activitat Music and Shopping Night que es va fer el dia 30, on els botiguers associats van obrir fins a les 11 de la nit, oferint propostes innovadores i fresques. Hostaleria i Turisme del Berguedà dona l'enhorabona a Berga Comercial per l'organització d'aquest acte i a tots els comerciants que van aportar el seu granet de sorra amb entusiasme i imaginació, així com per l'impacte i repercussió que va tenir tant pels comerciants com pels hostalers dels diferents eixos comercials de la ciutat. Consideren que en moments com els actuals cal aportar noves maneres d'actuar a l'hora de dinamitzar el consum i, sobretot, que portin alegria als nostres carrers i establiments.